L'Associació d'Informàtics Sense Parella, que agrupa el 85% dels informàtics de tot l'Estat, ha celebrat aquest passat cap de setmana, en la localitat de Taravall del Camp, un certamen per escollir la noia més sexy d'internet. Aquest certamen, que va rebre el nom de Miss Documentos, va congregar un bon nombre de frics, volem dir, un bon nombre d'informàtics, amb els seus ordinadors, PCs, Macs, connectats en xarxa, que van compartir fotos, vídeos de las candidatas. Bueno, la organización estuvo bien. La única pega que yo pondría es que la cola de los lavabos era interminable y el papel higiénico se acababa enseguida. Per la seva banda, l'organització del certamen ha valorat molt positivament aquesta edició de Miss Documentos. Bé, estem molt contents, no?, de com ha anat tot. Estem rebent molt bon feedback a les xarxes socials. De fet, tenim diversos posts en el nostre blog, al Twitter també, i en general doncs molt bé, la gent parla molt bé de com ha anat tot. Potser hem de millorar algun aspecte de cara a l'edició 2.0, com és el tema del paper del lavabo que s'ha acabat i les cues que s'hi han fet, però tota la resta molt contents, no? Ja està, això? Ja està. Sí. No es descarta que la propera edició, la del 2014, es celebri en un lloc més gran, per la gran afluència de públic. Finalment, la guanyadora del certamen Miss Documentos 2013 va ser l'actriu nord-americana Megan Fox.